Per què el núvol ha canviat les regles del joc? El cloud computing ha revolucionat la manera com les empreses utilitzen la tecnologia. Ja no calen grans inversions inicials en maquinari. Ara, tot es pot aconseguir a través d'internet de manera ràpida i flexible. El núvol ha trencat les barreres tradicionals de la infraestructura informàtica. Amb el núvol s'assoleix el lliurament de demanda de potència de càlcul, emmagatzematge i serveis informàtics. Amb proveïdors com AWS ja no cal comprar ni esperar l'arribada del maquinari. Un clic o una crida a una API permet posar en marxa una instància virtual de forma ràpida. Això aporta una agilitat sense precedents. El model de pagament per ús substitueix la despesa de capital per una despesa operativa flexible. Les empreses poden ajustar els recursos segons les seves necessitats, des de blocs personals fins a analítica intensiva. Elasticitat. Pots desplegar centenars de servidors en segons, especialment en moments clau com el Black Friday. Accés fàcil. Una interfície web unificada dona accés a més de 200 serveis gestionats. Alliberament de responsabilitats. AWS s'encarrega del maquinari, la seguretat i el manteniment. Enfocament en el negoci. Les empreses poden centrar-se en el codi i la lògica de negoci, no en la gestió d'instal·lacions. Resiliència global. Els recursos viuen en centres de dades repartits arreu del món. Mai és un exemple de SaaS on l'usuari no veu els servidors. OneDrive de Microsoft va créixer gràcies a l'emmagatzematge d'objectes al núvol, arribant a escales de petabytes. Amazon Prime Video funciona completament sobre AWS i s'adapta automàticament als pics de demanda. El núvol permet escalar i adaptar-se a qualsevol situació. El núvol ha canviat l'aspecte físic de les oficines. Abans, les sales estaven plenes de servidors sorollosos i calents. Ara tot està externalitzat en centres de dades professionals. Això significa menys inversió local i més eficiència. Encara que no ho sembli, el núvol ja forma part de la teva vida digital. Plataformes i serveis que utilitzes cada dia depenen del núvol. Migrar al núvol vol dir deixar de gestionar les canonades. És començar a consumir serveis preparats per créixer en PUB.